se puede tallar. ¿Qué pasa? Ja més espai. Home, que ja estem molt apretats. Merci. Quartes preparades, quartes amunt. La marca. Mira. Vinga. A tope, Mauri. Passem el cos a les mans, Preparats, dosos amunt. Acotxador preparat, acotxador amunt. Quin fred. Cap al Joan, vale. Vinga, molt bé, està ben parat, un dos col·locat, arquereta preparada, arquereta amunt, dos col·locat, bé. Ella no ha de fer aquí. Perdó. Vale, atenció, dosos, que entra l'acotxador, el cabo només. Vale, acotxador preparat,
veia molt a fora del castell, jo. Sí, molt lluny. Molt. Estaves un pèl anant cap a la Laia, Anant cap a però la la Laia Laia. està superpenjada. Sí.